per aquests camins fins a arribar a la pista, que és aquesta, diguem la pista que continua per les rieres, la pista ampla, que tots potser ja l'hem passejada, llavors aquesta serà la baixada, que pujarem per curiós i caminers i acabarem baixant per la pista gran, que és més trepitjada, d'acord?